carrers del centre a barrotats de turistes i viatgers que aterren cada hora en l'aeroport de Manises. Estes són les imatges que es repeteixen diàriament a València, una cosa que fins fa uns anys era difícil de veure fora dels mesos d'estiu. Sí que s'està produint aquesta desestacionalització, la gent va arribant durant tot l'any i en l'estiu no, no se produeix aquesta pujada que, és el que passava abans, sinó que té eixa continuïtat durant tot l'any. Per tant, per a nosaltres és un èxit perquè al final el que vols és que la gent vinga, però que vinga durant tot l'any, no que vinga entrant dos mesos a l'any, el turisme de la ciutat va a camí de marcar un nou rècord. El bon clima, la gastronomia i la varietat cultural són alguns dels factors clau d'este auge turístic. Així també ajuda la bona propaganda internacional. Forbes, la prestigiosa revista de finances, ha segut l'última. En la seva edició digital recomana viatjar a València, conèixer l'albufera, admirar la seva arquitectura o provar l'autèntica paella valenciana. Són algunes de les seues recomanacions. Una sèrie d'activitats que, per les xifres, sembla agradar al públic estranger. Cada vegada són més les persones que arriben a València, ho sabem per les arribades a l'aeroport. I això contrasta un poquet amb les dades que es dona el sector de la, dels hotels, no, els hotels diuen que, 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 no, que no pugen els visitants, però sabem que arriba més gent en avió, per tant, n'hi ha alguna informació que se perd pel camí. Les dades parlen per si sols. El bon resultat dels primers quatre mesos de l'any augura marcar un nou rècord de visitants estrangers, el que situaria València més prop de les taxes de Madrid i Barcelona. Ara, des de les institucions turístiques, tenen clar el seu pròxim repte, regular els apartaments turístics. Jo crec que ahí és on, on hauríem d'entrar a treballar ja, no? eh, en com regularitzar aquest tipus d'allotjaments eh, que se produeixen d'una manera irregular i de la que no tenim dades. Però ja siguen allotjaments irregulars o en hotels, el que està clar és que al turista li agrada València. Des de Forbes animen a que esta siga la pròxima destinació vacacional dels viatgers i és que no hi ha millor pla que descobrir a fons cada racó de la capital del Túria.